no hem estat fluïdes, no hem estat amb les idees clares, no hem estat, hem estat molt erràtiques amb, pràcticament durant tot el partit. De fet, la segona part diria que poques vegades hem xutat a porta, sí que hem tingut alguna presència, però també el Riudoms, cada vegada que ha enllaçat amb les dues davanteres ens ha fet córrer endarrere. Per tant, doncs res, un partit que hem començat molt, molt malament des del principi. Començar malament t'obliga a fer coses que quan el marcador està igualat o a favor no les has de fer, i bueno, doncs hem aconseguit molt avantatge a Riudoms des del minut 1.